Fa cosa de 8 mesos, concretament per allà al febrer, va obtenir el premi al millor entrenador en la nit de l'esportista. Què significa per això? Això per vostè? Bueno, és un reconeixement per part d'una sèrie d'entitats i autoritats a nivell administratiu i esportiu aquí a Manresa, que van pensar en aquest cas que aquest any em tocava o m'ho mereixia jo, i al fi i al cap no faig res per mereixer aquest premi, sinó que l'únic que he fet és treballar i estar fent l'esport i dedicar-me a aquest esport amb les facetes que sempre he fet, no? Tant la part educativa, que per mi és la més important, i la competitiva. Fa un any que s'ha inaugurat el gimnàs Esport 7. Quines són les principals coses, les principals característiques que ha fet per aquest gimnàs? Bueno, nosaltres ja tenim una línia des de fa molts anys que m'ha marcat a mi com a professor, tant a mi com al meu company, amb el que hem fet aquest gimnàs, i aleshores hem continuat sempre amb una mateixa trajectòria, que és fer de les nostres activitats, com és el judo en aquest cas, que és un esport de lluita molt noble, el qual el plantegem de cara amb els nens com un esport purament educatiu, que a partir d'unes edats es presenta també com un esport molt a nivell esportiu, com és el cas d'aquests altres competidors que tenim aquí, i que ells van començar amb la fase purament educativa. I bueno, nosaltres ens hem anat creant un crèdit i una fama o un nom, pues, penso una miqueta arrel de tot això, d'aquest treball de molts anys i d'un treball que no ha sigut fàcil, sinó que ha sigut de treballar. Hem tingut en compte que hi ha hagut molta oferta esportiva durant els últims anys a Manresa, que això s'ha acusat, però bueno, que evidentment a la llarga les coses ben fetes donen el seu resultat. Parlant dels seus competidors, que està comentant ara fa una miqueta, està content del seu rendiment en aquests campionats? Sí, evidentment que sí. A més, tenint en compte que últimament hi ha bons resultats per part d'aquests competidors, tant a nivell regional com en sortides que fem a nivell internacional. Inclús aquest any passat vam tenir un bon resultat a nivell nacional, com és el cas del Joan Rojo, que va quedar tercer d'Espanya en sub-19. No és una cosa d'un any, sinó que ja és algo que s'arrossega des de fa molt temps, o sigui, s'arrossega el treball adquirit durant aquests anys, no és una cosa que es faci només en un sol any. Llavors jo estic molt content, penso que encara inclús podrien arribar a estar a molt més bon nivell, però ja, esclar, arriba un moment en què ja no és algo que tu pots arribar a controlar, sinó que és la seva dedicació, és el seu treball, i que a vegades tu doncs pots donar tota la teva ajuda, inclús als seus companys de classe, als seus companys d'entrenament, però potser aquí ja tindria que intervenir una miqueta la política esportiva a nivell regional o a nivell nacional, que entra plenament dintre dels plans que té l'Estat o les federacions de cara a aquests esportistes d'èlits, que tindrien que estar, pues, certa forma, concentrats o ajudats o becats, i no tindre que anar, pues, com es va, d'una forma una miqueta altruista, que ja està molt bé, que t'ho passes molt bé, que és molt divertit, però a vegades tens vitalitat i tens forces per poder estar a un nivell molt més elevat, i que a vegades no t'ho permet, pues, evidentment, la dificultat econòmica o el fet de tindre que estar en uns nivells molt complicats. No? Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Sílvia López, subcampiona del Campionat de Catalunya en la categoria sub-19 d'aquest cap de setmana. Em podries parlar com va anar el campionat? Doncs bé, nosaltres anàvem amb un objectiu de guanyar, perquè amb els rànquings vam tenir bons resultats i vam dir, ostres, podem fer alguna cosa, encara que no era la meva categoria. Llavors vam anar amb els típics nervis i vam competir, vam veure que anava bé, llavors vam arribar a la final. I per marca de fons no vaig poder guanyar, no? Però en general vaig estar bastant contenta, perquè vaig ficar més oposició que els últims rànquings. El teu nivell respecte als altres participants, com el veus? Com el vas veure? Bueno, bastant semblant. Encara que siguin més grans, doncs he agafat bastanta experiència aquests anys, perquè hem fet déu-n'hi-do els rànquings i els campionats, i com han anat als estrangers a fer estajos, doncs he agafat bastanta experiència. Com penses que està el nivell a Manresa? Manresa ha pujat. Això que t'he dit, anem a estajos a fora, venen gent de fora aquí i anem a tot arreu. Llavors agafem experiència i això contribueix al nivell d'aquí. El teu pròxim objectiu potser serà el Campionat d'Espanya en la mateixa categoria. A partir de què? D'aquí? Què? Què vols aconseguir? Doncs primer Espanya, sí, i mantenir-me aquest ritme o pujar, i no sé res més de moment. Perquè ets una competidora jove,
tens 16 anys, com ens comentaves, sí. I respecte a les altres competidores, penses que estan a l'abast per aconseguir pujar per sobre d'elles? Sí, sí, però trobo que hi ha temps per tot. I primer prefereixo fer Espanya i Catalunya i quedar-me aquí, perquè tinc por que si vaig molt de pressa a anar a fora, doncs em cansi molt i m'esgoti, com els esportistes s'ha passat, que de molt joves m'aixeca molt i llavors quan arriba a una certa edat paren i els amarga la vida. Jo prefereixo anar a poc i fer-me bé. D'acord, doncs moltes gràcies. De res. Joan Rojo, subcampió, ara sí, en el campionat de Catalunya, en la categoria sub-21. Com has vist el campionat? Bueno, bé. En principi, doncs, anava potser amb ganes de potser treure un millor resultat. El que passa que, mira, va sortir així com va anar i vaig quedar tercer i mira, va anar bé perquè em classifica per als d'Espanya, per tant un campionat fort però que bueno, que va anar bé en definitiva. Ens podies parlar una miqueta de la teva estància a Itàlia? Sí, vaig estar fa dues setmanes a un campionat que va organitzar un club que celebrava, em sembla que el seu 20è aniversari, i van muntar una competició internacional entre equips de Itàlia, França, i van convidar un equip de Barcelona, i una competició que bueno, que a part del xicot que va fer amb mi i que em va guanyar i que va arribar a la final, que era molt fort, la resta dels participants doncs no eren d'un nivell excessivament elevat i per això vaig poder fer un resultat que bueno, vaig quedar tercer i va anar força bé. I a part de que, perdó, va ser una experiència interessant, més que res perquè també vam visitar tot un lloc i una illa, bueno, Còrsega, que bueno, que possiblement si no hagués estat per la competició no hi hagués estat, no hi estaré mai. Els dies 3 i 4 es farà el campionat estatal. Quin és el teu principal objectiu i com ho veus? Bueno, el campionat estatal, doncs, mira, aquest any més que res anar-hi a participar, és el primer any sub-21, aviam com va, provar sort. Tinc l'experiència de l'any passat, que va anar molt bé, però era sub-19 i era el meu últim any, i aquest és el primer any de sub-21, com he dit, més que res a provar, i si em trobo bé, va bé, i els emparellaments de les lligues no són excessivament forts, igual es pot treure algun resultat, però més que res és un rodatge per de cara a l'any que ve, si em torno a classificar, que és probable, doncs en el segon any intentar treure un resultat de més possibilitats per al cara a l'any que ve. Aquest seria un rodatge. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres. David Roca, has estat 5 setmanes a París i una a Cannes. Quin ha sigut el principal motiu a la teva estància a França? Bé, bueno, ha sigut més aviat per poder entrenar, també una mica com a vacances, però bàsicament el motiu principal ha sigut poder entrenar amb un nivell superior al que podem tindre aquí a Catalunya i a Espanya. David Roca, 5 setmanes a París i una a Cannes. Quin ha sigut el principal motiu de la teva estància a França? Bé, bàsicament he estat a França aquest mes i mig, juntament amb 4 companys d'aquí, bueno, jo i 3 més d'aquí a Catalunya, de la selecció catalana, per poder entrenar amb un nivell superior del que estem acostumats a poder entrenar aquí, ja que aquí la gent pot entrenar a nivell de club, en canvi allà hem estat en un centre del rendiment en el qual hi havia aproximadament 100-120 judoques diàriament entrenant, i a nivell nacional de França, el qual és molt, molt alt dintre, catalogant dintre el nivell europeu, que podríem dir que és bàsicament la potència més gran juntament amb Rússia dintre del judo. No? Per què França i no Espanya? Bé, aquí a Espanya tenim el problema poder de gestió, poder econòmic, encara la gent no sap ben bé quin són el problema bàsic, però que no podem tindre un centre del rendiment com cal, o almenys no podem tindre dintre el centre del rendiment que tenim un centre del rendiment bastant bo, però no es poden estar internes 30, 40, 50 persones, que és el mínim perquè la gent pugui entrenar fort. Vull dir, el que no pot ser és 20, hi havia hagut judoques al centre del rendiment i tenien, em sembla que 10 judoques, clar, un per pes entre homes i dones, i no és
gent suficient com per poder estar entrenant diàriament fort. En canvi, aquí a París, com t'he dit, hi havia 120 persones i pots entrenar amb gent de nivell europeu i a nivell gent amb medalla als campionats del món, olimpiades, i un nivell realment molt fort. Com veus les seves possibilitats aquest any després de baixar de categoria? Bé, bueno, com tu has dit, aquest any m'he trobat, jo estava a la categoria de menys de 71 quilos, pesava 70 quilos i he baixat 5 quilos, estic a 65 ara, una categoria és de 60-65 quilos, i esperem que, doncs, ja que el nivell a menys físic és una mica inferior al baixar de categoria, lògicament, i esperem, l'any passat vaig fer tercer a Catalunya a menys de 71 quilos, esperem que al baixar de categoria, doncs, pugui optar per una medalla. Un pòdium, espero que sigui favorable, o almenys o quedar primer al Campionat de Catalunya. Després, de cara al Campionat d'Espanya és una cosa més difícil, però que l'objectiu final jo diria que seria un pòdium al Campionat d'Espanya aquest any, que és el gener aquí a Barcelona. Okay, doncs moltes gràcies. A tu. Venga, busquen. Dale tu chico, dale tu chico.